Es treballa sobre un tema que per nosaltres és sobretot social, perquè promoure l'activitat esportiva té moltes implicacions, té implicacions en benestar, té implicacions en salut, té implicacions, quan estem parlant de futbol base en aquest cas, doncs té implicacions socials, té implicacions també d'educació. El jovent educat en la pràctica esportiva sobretot es socialitza i hi ha unes possibilitats de convivència que si no hi hagués l'esport segurament no hi seria. Fomentar l'esport, la pràctica esportiva, per nosaltres, Esquerra Republicana, sempre ha sigut un element favorable. Sempre s'havia parlat de la possibilitat d'ampliar els camps del Morrot amb dos camps de 11 i un camp de 5 i uns vestidors nous. Si tothom fa una volta per aquí veurà que aquests vestidors no compleixen els mínims i, per tant, s'ha de fer una actuació. Sempre s'havia dit que el Morrot era una possibilitat, però també que les planotes, el pla urbanístic, ja marcava una zona d'equipament esportiu i que, evidentment, té moltes més possibilitats i té més espai per no pensar només en el present, sinó pensar també en el futur. Llavors, precisament en la instal·lació aquesta de les planotes és amb què nosaltres, en els últims mesos, amb l'equip de govern, havíem estat treballant amb una opció, no ens inventem res, és a dir, hi ha un projecte contractat i fet, un projecte bàsic de si realment es poden instal·lar els camps de futbol base en aquest espai de les planotes i, efectivament, no només s'hi poden instal·lar, sinó que, a més, permet pensar en el futur i permet créixer. I, per tant, la nostra sorpresa va ser quan semblava que tothom estava d'acord, nosaltres els primers, Esquerra Republicana, i així ho havíem manifestat a l'equip de govern, quan estàvem d'acord que el millor era la zona de les planotes per ubicar els nous camps de futbol d'herba artificial, doncs l'equip de govern es treu de la màniga una opció que no havien contemplat mai, que era només fer dos camps de futbol 11 i fer uns vestidors nous a la zona del Morrot, encaixonant doncs, en aquell espai d'allà, encaixonant un camp nou just a tocar els Mossos d'Esquadra i continuant amb els vestidors i un altre camp sense possibilitats de creixement. Bé, per nosaltres pensem que això aquí és on està l'error. L'excusa, el motiu, és que surt més barat, si fa no fa el cost venia a ser el mateix, el cost de les planotes amb el cost d'aquest que ens han donat d'1.700.000 euros al Morrot. En el cas de les planotes el que encaria una mica més és que s'havia d'expropiar el terreny, però com que ja ho contempla el pla urbanístic, el cost de l'expropiació doncs, podia ser mínim, no gaire més de 100.000 euros, i per tant, el que no entenem és que s'opti per una opció que sí que és una mica més barat, però tampoc, donat els costos de la instal·lació, tampoc no excessivament, i en canvi s'opti per aquesta opció que no té possibilitats de creixement. Llavors això xoca absolutament amb el que sempre nosaltres com Esquerra Republicana hem dit, com ens vam presentar a les eleccions municipals, que és que s'ha de potenciar l'esport com una activitat que millora, com hem dit abans, que millora el benestar social de les persones, que millora en salut, que fins i tot pot millorar la convivència social i que, a més, per nosaltres l'esport és un element de potenciació de l'activitat econòmica. Pensem que Olot, si té unes instal·lacions modèliques, es pot presentar com una ciutat que atregui inversió esportiva, inversió econòmica esportiva. En última instància, nosaltres havíem plantejat la possibilitat de crear un centre de tecnificació esportiva, ja pensant en la nova República Catalana i en l'ampliació del Car de Sant Cugat, que segur que hi ha de ser, i què millor que si Olot té unes instal·lacions incomparables, doncs puguem nosaltres licitar per ser l'espai on s'ubiqui aquest centre de tecnificació esportiva. Potser en aquest moment no s'ha de tirar endavant aquest camp, bé, tampoc no hi ha una pressa excessiva, aquí hem estat 10 anys amb aquestes instal·lacions, escolteu, no ve segurament de 5 mesos, de 6 mesos, fins i tot ni d'un any.
Esperem que hi hagi una subvenció de la Federació o d'Esports de la Generalitat o d'allà on sigui i a veure si podem tirar endavant uns camps millors. Ara no, sembla que hi ha presses i sembla que ja ho assumirem tot l'Ajuntament i després ja ho veurem. Nosaltres diem no, en tot cas comencem amb les planotes i escolta, i si s'ha de començar amb només un camp com es va fer el Morrot, doncs es comença només amb un camp, però el que no veiem clar és que es faci una actuació que ja sigui definitiva i que segur que quedarà petita o en tot cas que no té la possibilitat d'ampliació o de créixer com sí que té l'àrea de les planotes i que a més no ens traiem de la màniga, és a dir, com deia abans, ja hi ha un estudi inicial fet i amb el qual doncs, nosaltres havíem manifestat la nostra conformitat a l'equip de govern i la sorpresa és que doncs, es va canviar a última hora i sense possibilitat de ni de debatre-ho.